En este tutorial aprendrem el que havíem deixat pendent d'explicar en l'anterior i que és com creem les etiquetes en una entrada del blog personal en Blogger i per a què ens serveix el sistema d'etiquetatge. El sistema d'etiquetatge el que fa és permetre'ns recuperar una informació que a mesura que passa el temps, com que anem incorporant entrades al blog, doncs les entrades van desplaçant-se, desapareixen de la primera pàgina, acaben emmagatzemant-se més arrere i es perden de vista. Aquest és un dels motius. Un altre dels motius és que és molt difícil seleccionar la informació si no tenim una pauta com les etiquetes, perquè hauríem d'anar llegint tots els títols de les entrades o fins i tot totes les entrades per a poder extraure la informació. Com dic, recorrent a les etiquetes no necessitem esta pèrdua de temps o esta inversió de temps. Com funcionen les etiquetes? Doncs mirem, per exemple, un blog que ja té fetes les etiquetes. Tenim diverses entrades, moltes, en diverses pàgines dins del blog, però cada entrada té al final unes etiquetes determinades que el que fan és indicar el tema, la temàtica que tracta o els continguts que tracta aquesta entrada. Aquestes etiquetes ens apareixen a la vora en un format que pot ser per ordre alfabètic o per ordre de quantitat d'etiquetes que hi ha, etc. I aquesta llista ens permet recuperar d'un blog la informació molt ràpidament. Per exemple, imagineu que visite este blog i m'interessa saber si hi ha alguna informació sobre verificadors ortogràfics. Baixe per les etiquetes i descobreix que efectivament hi ha 3 entrades que parlen sobre un verificador ortogràfic. Puc accedir a les 3 entrades fent clic sobre l'etiqueta i si comproveu són entrades que tenen ja quasi 2 anys d'antiguitat. Per tant, seria molt difícil anar buscant al llarg de tot el blog fins a arribar a aquestes entrades. Com veieu, aquesta és la utilitat que tenen les etiquetes. A més, ens permeten classificar una mateixa entrada des de diverses perspectives, amb diverses etiquetes. Per a crear les etiquetes, venim a l'entrada, a la redacció de l'entrada que estàvem fent en el tutorial anterior, fem clic en etiquetes i ja podem gestionar-les des d'ací. Imagineu que aquesta entrada tracta sobre arqueologia i cada etiqueta s'ha de separar amb una coma, perquè si no separem les comes, per exemple, les paraules amb coma, perdó, per exemple, posem arqueologia, història antiga, doncs ho comptaria com a una única etiqueta. I això el que volem és que ens marque arqueologia i una altra història antiga. I una altra, per exemple, Mallorca, que és d'on és la foto. Bé? Per tant, amb això tindríem etiquetada esta entrada del blog. Ara que ja tenim etiquetada l'entrada, tenim una foto, tenim un vídeo, hem posat un text, ja podem, si volem, si pensem que ha acabat ja l'entrada, ja podem publicar-la. Abans de publicar-la, com sempre, fem la visualització prèvia i veiem com apareix amb les etiquetes corresponents. Tanquem i si la publiquem ja tenim el blog actiu amb la primera entrada. Podem fer clic en visualitzar el blog i este és el nostre blog com el tenim actualment. Entrada amb el títol, el text, la foto, el vídeo i les etiquetes. Ara què ens queda? Afegir ací a la vora les etiquetes del blog perquè els lectors puguen seguir-les. Com fem això? Si passem, mireu, ací el llapis menudet ens permet editar l'entrada del blog sempre que estiguem loguejats. Podem anar al blog novament i des d'ací podem anar a plantilla en format,
accedim al disseny del nostre blog. I així mateix tenim un apartat que diu afegeix un gadget. Seleccionem i busquem el gadget de les etiquetes. Així el tenim i decidim afegir-lo al nostre blog. I ara cal seleccionar. Doncs el títol es dirà etiquetes, l'ordenació jo sempre trio alfabètica perquè ens facilita molt la cerca d'informació, en format de llista, que no en format més artístic com el de núvol, la quantitat d'entrades, nombre d'entrades per etiqueta i guardem. I ara ja podrem veure que les etiquetes ens apareix en primer lloc, el podem desplaçar com a segon gadget, després dels seguidors, per davall de l'arxiu si volem, guardem i ja podem veure novament el blog. I ara veurem que tenim l'arxiu del blog amb totes les entrades que anem fent per ordre temporal i una altra classificació del contingut del blog que és la de les etiquetes. I amb això ja tenim el blog amb una entrada publicada amb etiquetes i la gestió de les etiquetes des dels gadgets a la vora en el blog.